Salve, me gusta la nueva edició de Parlem d'Esport de Sant Dilluns, dia 13 de juliol. Avui escoltarem algunes de les cançons d'Alexandre Flanc, com la que sona ara s'anomena Love Letters, cançons, lletres d'amor. Així mateix també escoltarem algunes notícies esportives que avui les deixem en l'actualitat, com per exemple parlarem del Villarreal Club de Futbol, també parlarem del Club Esportiu Basillo, de la Mesa del Bàsquet, també de l'esport a nivell local, autonòmic, nacional i internacional, del Tour de França i de molts assumptes més. Comencem! De aquest dilluns i ho fem parlant del Villarreal Club de Futbol. El passat dissabte, si en parlem d'esport, es parlàvem d'un fitxatge perquè respecte al Villarreal, com és el porter Mariano Barbosa, que haurem escoltat les seves declaracions. Bé, volem fer el propi amb un altre de fitxatge de cara a la temporada vinent 2015-2016, com és Leo Batistao. Segons assenyala, el Villarreal va impressionar molt. El ja davanter del Villarreal, Leo Batistao, ha reconegut que el seu nou club li ha cridat l'atenció des del principi i a tots els nivells, per al brasiler, el seu marí, aneu a explicar a tot, ja que es tracta d'un club d'elit que ha aconseguit un equilibri a tots els nivells. El primer que em va cridar l'atenció van ser les instal·lacions, però a poc he anat veient que és l'equip d'elit en tots els sentits. La veritat és que el Villarreal és un club de nivell europeu, és un equip preparat per a estar en els millors llocs de Lliga i participar en Europa. La veritat és que estic molt impressionat amb l'estructura i en tot el que he pogut conèixer del club. El paulista, a més, va destacar que el seu marí és un lloc en el que, a més d'aportar, també pot aprendre molt de cara al futur. L'estil de joc és molt atractiu i l'equip, a més, jugarà tres competicions aquesta temporada: la Lliga, la Copa del Rei i l'Europa League. Això permet que tots els jugadors tinguem les nostres oportunitats. Veient com juga l'equip, crec que em pot aportar molt com a futbolista. És un lloc on es pot aprendre molt. No obstant, Batistao és conscient que la major fortalesa de l'equip, que no és altra que la força de grup, passa a treballar per intentar ser un jugador important, per ajudar a l'equip al màxim, però tampoc crec que puga decidir que vull que ser un jugador clau. La clau d'aquest equip és el grup, la unió que ja es va veure en la temporada passada, 2014-2015. Intentarem que siga igual o millor que l'any passat. Escoltem l'àudio en el que Leo Batistao, nou jugador del Villarreal, davanter de que serà en el sumari groguer de cara a la temporada vinent 2015-2016, parla del seu nou conjunt del Villarreal Club de Futbol i el que serà els seus companys en el Villarreal, com també de tot el que espera aprendre en el sumari. Escoltem. Pues la verdad que me ha sorprendido. Yo cuando llegué vi las instalaciones, la estructura que tiene Villarreal y la verdad que es un club de Europa, un club para estar ahí a tope en los mejores puestos de Liga y Europa, y la verdad que estoy impresionado con la estructura que tiene aquí. El estilo de juego, también sumando que va a jugar tres competiciones, ¿no? Así da más posibilidades de todos los compañeros jugar, y la verdad es que viendo el Villarreal jugar, yo creo que como jugador, y voy a aprender muchísimo aquí. Voy a trabajar para intentar ser clave, intentar ayudar al equipo al máximo. No puedo decir que voy a ser una pieza clave, ¿no? La pieza clave yo creo que va a ser todos el equipo unido como han hecho la temporada pasada, y intentaremos ser igual o mejor.
y se van a ser las parables de Leo Batistao, que en la temporada venía en 2015-2016 subirá en la delantera de el Xumari Groguet, en el primer conjunt de el Villarreal. Anem a Besapol perquè avui, en aquest dilluns, el conjunt dirigit pel tècnic Marcelino García Toral torna als entrenaments. Ja es coneix quina és l'agenda d'entrenaments del Villarreal Club de Futbol per a preparar els partits de pretemporada. Comença la pretemporada 2015-2016 per al Villarreal. El conjunt dirigit per Marcelino García Toral inicia avui, dilluns dia 13 de juliol, el seu treball de preparació de cara a la nova campanya. En una intensa setmana, caracteritzada pel treball físic. Així, els groguets s'exerciran per primera vegada avui a les 7 de la vesprada en la ciutat esportiva del Villarreal. De cara a la resta de la setmana, el Villarreal treballarà en els següents horaris. Demà, dia 14, dimarts, doble sessió a les 9:30 i a les 7 a la ciutat esportiva. En la jornada vespertina s'inclou una sessió extra en el gimnàs. El dimecres, dia 15, doble sessió a les 9:30 i a les 7 de la vesprada en la ciutat esportiva. El dijous dia 16, doble sessió a les 9:30 del matí i a les 7 de la vesprada en la ciutat esportiva, amb sessió extra en el gimnàs. Divendres dia 17, doble sessió, 9:30 i 7 en la ciutat esportiva. Dissabte dia 18, sessió a les 9:30 a la ciutat esportiva. Per la vesprada, a les 8:30, primer partit de pretemporada, Reus Esportiu Villarreal, en el municipal del Reus. I el diumenge dia 19, sessió a les 9:30 del matí en el gimnàs Dreamfit del centre comercial La Salera. Aquesta és l'agenda d'entrenaments del primer conjunt del Villarreal de cara a aquesta setmana. I també comentar-vos que avui, en aquest dilluns dia 13 de juliol, comença la segona etapa, la segona fase de la campanya d'abonaments de cara a la temporada vinent 2015-2016. I és que complir ja el període de renovació de la campanya d'abonament 2015-2016 inicia avui dilluns dia 13 de juliol la seva segona fase, en la que els aficionats podran tant canviar d'ubicació en el Madrigal com seguir gestionant les noves altes per a la propera campanya. Per el moment, i tot a tractar-se del primer dia de la segona fase de la campanya, els aficionats ja han format cua en les mediacions de l'estadi Groguet, en el Madrigal, des d'on es pot gestionar les fases de la nova temporada. Així, tant els abonats que vulguin canviar d'ubicació com els que vulguin gestionar noves altes poden fer-lo avui dilluns dia 13 i demà dimarts dia 14, de forma excepcional els taquilles de Madrigal en horari de 10 del matí a 8 de la vesprada. A partir del dimecres, no obstant, els canvis podran realitzar-se només en la tenda oficial de la plaça de la Vila, situada en ple gord de Villarreal, en horari de dilluns a dissabte de 10 a 1 i 45 i de 5 a 8, i també disponible dilluns i dimarts. Els caps de setmana, els aficionats també podran disposar d'un punt de venda addicional. La tenda oficial de Villarreal Club de Futbol Solo Porteros del centre comercial La Salera, divendres de 5 a 10 i dissabtes de 10 a 2 i de 5 a 10. Tens que viure-ho, abona't i acompanya al Villarreal Club de Futbol en la seva aventura de cara a la propera temporada. Ja saps que quan més vas al Madrigal, més ventatges tens. Hi ha preus especials de cara a la 2016-2017, per exemple, en aquesta temporada, l'abonat falla a menys de 4 partits, la propera serà VIP OR i pagaran per el seu abonament la tarifa abonament OR de la 2015-2016 que tindreu en el Dríptic. Si falteu a menys de 7, sireu VIP Plata i el vostre carnet es costarà el preu d'abonament plata de la 2015-2016. Així mateix també hi ha premis per blocs. Establiran els incentius per assistència a través de 4 partits. Els abonats que vagin a tots els partits de cada bloc entraran en sorteig de viatges amb l'equip, entrades VIP, samarretes firmades, etc.
també hi ha descomptes en la tenda oficial, també la possibilitat de seient personalitzat, els abonats que hagin assistit a tots els partits de la temporada 2014-2015 tindran una placa en el seu nom en la seva butaca del Madrigal. I també accés gratuït en cas d'avançar en aquestes competicions, en l'Europa League com en la Copa del Rei, aquell que ja s'ha fallat a més de 4 partits, fins a aquest moment, tindrà inclosos els partits de pagament. A més, el Villarreal ha decidit continuar premiar per assistència de blocs de 4 partits, augmentant els regals de viatges amb el primer equip i premis de la temporada. I també continuen els preus especials per a aturats. Recorden, primer any d'atur, és gratuït l'abonament del Villarreal. El segon es paga només un 33% del preu de l'abonament. El següent any un 66%. I així, successivament, fins al quart any d'aturat, es paga ja al complet. Però ja saben que el primer any que l'abonat es queda a l'atur té la possibilitat d'anar al Madrigal de veure, en aquest cas, la temporada 2015-2016, de forma completament gratuïta. Deixem així l'actualitat pel que respecta al Villarreal i parlem d'atletisme. El Platges continua el seu ritme imparable. El Club Atletisme Platges de Gràcia, patrocinat per el Villarreal Club de Futbol, des de la seva iniciativa Endavant Esports, continua arrasant en els campionats decibals. Una de les competicions importants, que des de la plana, és l'atletisme Platges de Castelló, van disputar el passat cap de setmana, fou el campionat autonòmic de celebrat en les instal·lacions de Gaeta Huguet. El Platges va fer amb 30 medalles, 8 ors, 11 plates i 11 bronzes, que el van convertir en el club amb més metals, seguit del Garbí de Gandia amb 10 i el València Terra i Mar amb 7. Una de les marques més destacades de la competició fou la del saltador d'altura, Miguel Ángel Sancho, registrant un salt de 2 metres en 20 centímetres. Els atletes de Platges que competien en la modalitat de martell van ocupar el podi al complet. L'or se'l va emportar la subcampiona d'Espanya promesa, Osa Dumen Ode, en segon lloc la campiona d'Espanya júnior, Anna Polo, es va penjar la plata, mentre que la tècnica, l'entrenadora de les dos competidores, Maria Carmen Vidal, es va fer amb el bronze. També cal parlar de Javi López, estrella del trofeu Ciutat de Victòria. L'atleta del club casinenc, Atletisme Platges de Castelló, va aconseguir el triomf de la prova de 110 metres valles en un magnífic crono de 366. Aquest 100 millora la seva marca personal i el deixa en segona posició del rànquing nacional, només superat per el seu company del club, Yedil Contreras. Aquest nou registre de Javi López fou premiat amb la millor marca de la competició per punts, segons la tabla del International Association of Athletics Federation. Finalment, parlar de Jorge de la Vila, campió d'Espanya en octaló. Altre de les competicions, el passat cap de setmana, fou el campió d'Espanya de Valladolid. El club casiner va participar amb 41 atletes que van aconseguir 5 medalles. El més important, la d'or, fou per a Jorge de la Vila en la prova d'octaló en la categoria cadet. Malauradament, un dels participants en la prova de llançament de pes, Emma García, va patir un impacte sobre el crani al colpejar-se una bola de 3 quilos. L'atleta fou traslladada a l'hospital, però ja es troba en perfectes condicions. Si és el que respecta, el cap de setmana, intens, com hem pogut escoltar, que va tindre l'atletisme Platges de Castelló. I tanquem aquest bloc i ho fem parlant de seleccions. Jonathan Dos Santos i Giovanni Dos Santos van deixar presents en l'empat amb Guatemala. Els futbolistes mexicans del Villarreal, Jonathan i Giovanni Dos Santos, van participar en el partit que la selecció de Mèxic va disputar en Guatemala i que va concloure en un empat sense gols en el segon partit de la fase de grups de la Copa Or de la CONCACAF. Ja saben que continuarem els partits i nosaltres així en parlem d'esport, això ho continuarem al detall. Tanquem així aquest bloc, un moment ja per parlar de tot el que depara l'actualitat pel que respecta al Club Esportiu Castelló. I ja saben que el primer conjunt del Club Esportiu Castelló torna als entrenaments el proper dijous, dia 16 de juliol. En doble sessió d'entrenament en l'estadi municipal de Castalia, la primera a les 9:30 del matí i la segona a les 6:30 de la vesprada. També aquest proper divendres de la 7 de juliol hi haurà doble sessió d'entrenament al final del grau, a les 9:30 del matí i en l'estadi municipal de Castalia
Alexis y Michel a vesprada. El dissabte 18 de juliol, entrenament del Pinar del Grau, a les 9 i mitja del matí, i el diumenge tindran un merescut descans. També recorden que ja estan copats, ja hi ha alguns partits, tant del primer conjunt del Club Esportiu Castelló com del Castelló B, de cara a la pretemporada 2015-2016. Els detallem al detall de seguida. Pel que respecta al primer conjunt del Club Esportiu Castelló, el primer partit de pretemporada serà el proper 29 de juliol, San Pedro Castelló. Es disputarà en el Javier Martín Adrau a les 8 de la vesprada. El 2 d'agost, l'Atlético Saguntino Castelló del Nou Camp de Morvedre. El 5 d'agost, el Masora Castelló en el Estadio José Manuel Pesudo. El 8 d'agost, Arqueries Castelló. El 12 d'agost, Castelló Reus Esportiu en Castalia. I el 6 d'agost, Castelló La Pobla de Mamufet. Pel que respecta al Castelló B, els entrenaments s'inicien el proper dilluns dia 20 de juliol. Els partits de pretemporada, que ja se saben, pel que respecta al Castelló B, seran el 8 d'agost, Acero Castelló B, el 9 d'agost, Rafa Lafena Castelló B, el 13 d'agost, Alcora Castelló B, el 22 d'agost, Benicàssim Castelló B i el 29 d'agost, San Pedro Castelló B. Moment ja, pel que respecta l'actualitat de l'Amics del Bàsquet. I comentar-vos que Joan Cabot renova amb l'Amics del Bàsquet per a la propera temporada 2015-2016. De fet, ahir l'Amics feia oficial aquesta nova renovació que es converteix ja en la sisena renovació del conjunt de bàsquet gasinenc. De l'Amics del Bàsquet, que recorden que la propera temporada 2015-2016 estarà en la segona màxima categoria del bàsquet a nivell nacional, la Deco Or. Tant és això que l'àrbitre mallorquí Joan Cabot és el sisè home a renovar a la més del bàsquet Castelló i torna a defensar la samarreta castellenca aquesta vegada en l'Epor. Després d'una molt bona temporada en què Joan Cabot va fer una mitjana de 10 punts per partit, 3, 8 rebots i 9,9 de valoració, no és d'estranyar que se li ofereix la renovació, que acceptat de bon gust com més deia el mallorquí. Estic molt content de renovar, ja que és un club en el qual s'estan fent bé les coses i me tinc moltes ganes de jugar en or i demostrar que podem fer molt bé. La temporada passada va ser molt especial per a tota la família de l'Amics del Bàsquet i per descomptat no ho anava a ser més per a Juan Cabot. La temporada passada 2014-2015 va ser molt especial per a mi, ja que aconseguir guanyar la Copa i l'ascens al Depor va ser increïble, però aquest any he de donar un gran pas per a fer les coses bé en l'Epor. Però tinc moltes ganes ja de començar, i més quan veus com tothom està tan il·lusionat amb el projecte. Joan és un altre dels jugadors que sembla que revitalitzen quan arriben a Castelló. El Amics s'ha convertit en un club que trau rendiment als seus jugadors i l'únic secret és la gran confiança que el deposita en ells. Tal com senyala Juan Cabot, vaig estar molt a gust i content per el meu rol dins l'equip i molt agraït per la confiança que tant el cos tècnic com l'equip deposita en mi. Estic encantat aquest any poder continuar jugant amb molts dels meus companys de l'any passat. Crec que és un gran encert perquè podem tornar a fer grans coses junts. Amb aquest, amb la renovació de Juan Cabot, són ja 8 les renovacions que de moment Toni Dent i el club havien posat damunt de la taula, que ja s'han confirmat. La renovació de Nick Washburn està molt lluny de produir-se, i ja gairebé es descarta. Per contra, comencen a moure ja noves contractacions en el que a llocs interiors es refereix. Ells estan entaulant ja converses amb un pivot americà que pugui ser el recanvi de Nick Washburn per a aquesta nova temporada 2015-2016. També comentar-vos pel que respecta a la qualitat de la Mister Basket que ja estan els nous preus, els nous abonaments per la campanya L'Eport de la propera temporada que ja es poden adquirir des del passat 10 de juliol. En el cas d'adults, enumerat 90 euros, en general 70 euros, especials, numerat 60 euros, 50 euros en general, especials parlem de pares de jugadors del club, només en oficina, col·lectius de Ugi i Sabugi, abonats del Villarreal Club de Futbol com també jubilats. I també recorden que xiquets menors de 12 anys només han de pagar per tota la temporada el següent numerat, es tracta de 25 euros. Recordem també que els jugadors del club tenen l'abonament gratuït i l'abonament segell numerat, graduat lateral de la pista, en l'oficina de la Mister Bàsquet poden adquirir el nou abonament. En recordem que l'abonament general, grades del fons, anell mitjà i anell superior, es poden adquirir els abonaments en l'oficina del club, en la ciutat de Castelló,
Así como también en Viajes Mundo a través, en el carrer Gobernador número 56 y en Danilo, tienda de básquet, es troba en la Avinguda de València número 47, en el local número 3. En el nuestro Twitter, arroba en guiovallestra, tienen al detalle todo el tema que es, todo el que depara la campaña de Wanda Mestre que respecta a la misma base de cara a la temporada vinent 2015-2016. Parlem de MotoGP, perquè ahir es va disputar el passat cap de setmana el Gran Premi de Motociclisme d'Alemanya. El campió fou l'espanyol Marc Márquez, el segon va ser Dani Pedrosa i el tercer fou el italià Valentino Rossi. Recordem, Marc Márquez va guanyar el Gran Premi de Motociclisme d'Alemanya, el segon Dani Pedrosa i el tercer, que també va pujar el podi, va portar una medalla de bronze, fou el italià Valentino Rossi. Anem a més apunts pel que respecta a l'actualitat esportiva i avui hem de parlar de l'Elx. L'Elx perquè recorden que continua en sense tècnic i ja se sap quin serà el tècnic de cara a la temporada vinent. Es tracta de Rubén Baraja. L'Elx ha tancat la contractació per una temporada de Rubén Baraja a Bergas com a nou tècnic del primer equip. Al costat d'ell s'incorporen el cos tècnic de Transfiber, José Ramón Rodríguez Sánchez com a primer ajudant i Manuel Poblacions Risotto en les funcions de preparador físic. Com diem, Rubén Baraja, que ja va ser també jugador de València Club de Futbol, serà en la temporada 2015-2016 tècnic de l'Elx Club de Futbol. Parlem de tenis, el tenista Novak Djokovic s'imposa davant Roger Federer i guanya el torneig de Wimbledon. Tant és això que el tenista Novak Djokovic ha aconseguit guanyar, ho feia ahir diumenge, el torneig de Wimbledon després d'imposar-se davant el tenista suís Roger Federer. El partit, que va durar 2 hores i 55 minuts, va tenir els resultats a 6-7, 6-4 i 6-3. Comentar-vos, assenyalar-vos també que aquesta és la tercera vegada que Novak Djokovic, el tenista de Sèrbia, Novak Djokovic, aconsegueix guanyar el torneig de Wimbledon. I com poden saber, va ser una alegria molt gran per a Novak Djokovic, que es va imposar en la final i va guanyar el torneig de Wimbledon d'aquest any 2015. Moment per parlar de les portades esportives d'aquest dilluns, dia 13 de juliol. Per cert, abans d'anar amb les portades esportives, dir-vos que aquest cap de setmana ahir diumenge va produir en el Tour de França una contrarriotge amb victòria de Mbembe, que era un suspir. El Sky es va quedar en segon lloc del triomf de l'etapa. Encara així, Froome, el seu líder, surt reforçat i va treure 3 segons al Movistar, 26 al Tinkoff i 34 a l'Astana. Avui hi ha descans i demà torna el Tour de França, en la que ja serà la 10ª etapa del Tour. Avui marca, obríem Los héroes també lloran, recordant el que va passar ahir en la roda de premsa d'acomiadament d'Iker Casillas, que se'n va del Real Madrid i fitxa per l'Oporto. En l'esport parlen de Luis Enrique, manager Luis Enrique, Bartomeu li donaria tot el poder esportiu. La idea és fitxar 1 o 2 secretaris tècnics que siguin per davall seu i que siguin la seva mà de confiança. Per la seva banda, la Gaceta de l'Esport parla de l'Inter de Milà. A més, has obrit a l'Icom Marca, també parlant del Real Madrid, i també parlant de les paraules que va dir Iker Casillas en la seva roda de premsa d'acomiadament. Allà on vaya, seguiré gritando a la Madrid. Mundo Deportivo parla a por todas, Casillas se marcha solo. Finalment, Sport parla de la victòria d'ahir de Novak Djokovic, que va guanyar el torneig de Wimbledon. Djokovic leads legends in way. Així titula la portada d'avui del diari Sport, un diari nord-americà. Parlem de l'actualitat a nivell nacional i internacional. Comentar-vos pel que respecta al Futbol Club Barcelona, que Freixa Etxuga, amb el lastre de criticar una junta de la que va formar part i encara així es tracta de mantenir el tisant entre l'abortisme i contumanisme. Bartomeu és on és perquè es mostra sense liderar, així ho destaca Freixa. Per altra banda, també del conjunt culer, Parera es planteja demanar a Freixa
si no rectifica les seves paraules. I el Barça es posa en marxa amb els exàmens mèdics a la meitat del planter i va tocar matinar, ja que estaven citats a les 8 del matí per sotmetre's a les proves mèdiques d'inici de pretemporada. En el Real Madrid es parla de els aficionats madridistes que s'acomiaden de Iker Casillas mitjançant el Twitter. També parlem del Madrid que arriba amb el Bound després de 25 hores de vol. El Bound, on iniciarà el Real Madrid la seva pretemporada. També parlar de Tebas. Tebas parla de Casillas. Tebas, de la Lliga de Futbol Professional, diu el següent: gràcies per engrair la Lliga. Així es dedica les paraules al gran porter internacional Iker Casillas. Si anem, en deixem amb les llàgrimes i també amb els 30 segons del que fou la roda de premsa d'acomiadament de Iker Casillas ahir, en el que Iker Casillas va deixar el Real Madrid per fitxar a Melo Porto. En recordem que més informació esportiva la tenen actualitzada en la nostra direcció de Twitter en @en_esfraco, com també en la nostra direcció web en actualitatdiaria.com. Gràcies, descansen, en Santa Llausa, en tornem demà dimarts a més informació esportiva. Les esperem. Adeu. Ah, ¿por qué no me doy de alta en la casa de apuestas más grande del mundo? Bet365.es. Apuesta en este partido de fútbol en directo ahora. Bueno, el leer esto en realidad son 30 segundos, lo que pasa es que creo que al final tardaré casi una hora, pero bueno. Bueno, en primer lugar, gracias a... comprometido a que tengo que leer esto. Por encima de recordarme por un buen portero o un mal portero, solo espero que la gente se acuerde de mí por ser buena persona. Con mis defectos.